Acompanyats per la cobla, la principal del Llobregat, al matí la festa va comptar amb la col·laboració de la colla gegantera i la colla bastonera de Cardedeu. El gegant Montseny i els bastoners van oferir-nos els seus balls. L'aplec va continuar a la tarda amb més de 20 sardanes, que es podien escoltar dels instruments de les cobles principals del Llobregat, els mongrins i la juvenívola de Sabadell. També va ser l'ocasió de veure el 22è concurs de colles improvisades. Aquest cop amb un total de 6 i una de juvenil.